Compromís per l'Alcúdia som un partit valencianista, d'esquerres, feminista, ecologista i pacifista. El formem un grup de persones compromeses amb un millor futur per al nostre poble. El nostre objectiu és millorar la vida de les alcudianes i dels alcudians. Creiem en la transparència, en la participació ciutadana i la gestió eficient de recursos públics. Apostem per una política propera a la gent i per solucions reals a problemes quotidians. Volem ser la veu de les persones i per això treballem per aconseguir que les seues demandes i necessitats siguin ateses. En aquest sentit, la nostra tasca consisteix a fer possible la construcció d'una societat més justa, equitativa i sostenible. Si vols formar part del canvi que necessita l'Alcúdia, uneix-te a nosaltres i junts construirem un futur millor.